Avui vaig de nou al Montseny i la primera parada la faig a la gasolinera de Cardedeu per esmorzar. Tot seguit arribo a Cànoves. Amb la seva església de Sant Mus, que es troba esmentada per primera vegada l'any 1003. Ben a prop seu, just al darrere, trobem les restes del que fou un safareig públic. Avui, certament, amb un lamentable estat de deteriorament. Tot resseguint la seva riera, la riera de Cànoves cap al nord de la població, arribem al pantà o embassament de Vallforners, que recollint les aigües del Sui, cim culminant del Pla de la Calma amb 1.319 metres d'alçada, així com de les seves vessants que hi donen peu, va ser construït entre els anys 1985 i 1989. Seguint el model italià de construcció d'embassaments amb una presa de 61 metres d'alçada. Malauradament, degut a la sequera d'aquests darrers temps, es fa notar en el baix nivell que hi ha tant en el propi embassament com a l'escassa aigua que baixa per la seva riera. Tot i que la destinació del dia d'avui formi part del terme de Cànoves, faré un tomb i miraré d'accedir-hi a través de pistes forestals sortint de Sant Pere de Vilamajor, ja que per aquí Cànoves la majoria de camins estan tallats al trànsit motoritzat. Ja a Sant Pere de Vilamajor començo l'itinerari cap a la destinació d'avui. Com va sent costum darrerament, després d'un laberint infernal de pistes totalment pedregoses, em trobo això, una cadena barrant el pas. Crec recordar que a través del Coll de Palestrins, que és la partió entre Sant Pere de Vilamajor i Cànoves, també s'hi pot arribar. La pista, tot i que no ho sembli, és bastant dreta. Provaré per aquí, a veure si pogués arribar. Si no, doncs no tocarà més remei que girar cua i no poder acabar la sortida. Bé, la pista s'ha anat tornant infernal, trencada, amb molta pedra.
No tinc més remei que girar i d'aquí tornar a accedir cap a Sant Pere i a veure si des de Cànoves em trobés els camins oberts per poder-hi arribar. De nou a Sant Pere de Vilamajor, com ja s'ha fet tard, deixem la sortida d'avui per acabada i seguirem el nou intent a través de Cànoves un altre dia. Em dirigeixo de nou a Cànoves i hi trobo rètols indicadors, per la qual cosa és de suposar que trobaré millor camí i no hi haurà el pas barrat. El Montseny és un laberint de pistes i només els que viuen en el lloc poden orientar-se amb relativa facilitat. Sembla que la idea d'anar a Sant Pere de Vilamajor no va ser ben encertada i el fet de tenir-hi un aplec i de celebrar-s'hi un aplec doncs ha de tenir relativament bon camí. Situada a 747 metres d'alçada a dins de la frondositat del Montseny i al terme de Cànoves, trobem l'ermita de Sant Salvador a Terrades, que supleix a l'anterior original del segle XIII. Fou edificada l'any 1930 i es troba inclosa a l'Inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya. Tot just a tocar de Can Quintana, masia a la qual pertany, pel que fou l'antiga era, arribem a l'ermita de Sant Salvador de Terrades. Va ser feta a construir per en Rafael Morató, un adinerat industrial de Barcelona, i el primer diumenge d'agost s'hi celebra un aplec. Això que sentim són els gossos de Can Quintanes, que en deuen haver sentit caminar per aquí. Doncs bé, ha sigut una sortida que va començar una mica accidentada, però que finalment ha acabat arribant a bon port.